tothom. Us donem la benvinguda al podcast Encultura't, el primer podcast de l'Orfeó Lleidatà on conversem amb professionals del món de la música del nostre territori. Amb nosaltres avui tenim un convidat molt especial. Ell, a part de tenir un projecte musical propi, del qual en parlarem més endavant, també és productor i consultor musical. Vicent Monfà, benvingut. Moltes gràcies. Com estàs? Molt bé, aquí expectant la superentrevista que està per venir i molt content que em convideu a xerrar d'aquestes coses que al final és el que a mi m'agrada. Primer de tot, abans que res, això de consultor musical, perdona, què és? En què consisteix? Bé, això de consultor musical realment no és algo que jo fiqui al currículum, és una situació en la que m'he trobat moltes vegades de forma natural quan molts artistes, sobretot d'aquí, del panorama local, acostumen a passar-se per l'estudi per ensenyar-me una mica el que fan, el seu projecte, la sonoritat que busquen i els hàndicaps en els que s'han trobat per aconseguir allò o els problemes que han tingut amb altres productors o amb altres espais on han volgut crear la seva música i no han pogut acabar de trobar-ho, no? I al final el que fem és asseure'ns, escoltar música, xerrar i explicar-los i jo també les meves vivències dintre de tot això i intentar ajudar-los a aconseguir allò que busquen, no només des de l'àmbit de la producció, sinó també des d'un punt de vista bastant psicològic, perquè la música té molta... Bueno, els artistes tenim moltes mogudes mentals i superegos aquí dintre que a vegades ens fan avançar més a poc del que voldríem. I això del consultor musical, ja et dic, és més com una etiqueta graciosa que me fico a vegades per la situació aquesta que se crea sola moltes vegades amb artistes que passen per l'estudi. I per tu, com a productor, que has treballat amb molts artistes, creus que hi ha alguna fórmula màgica d'arribar a l'èxit, de dir que una cançó o que un àlbum o que allò que estic creant al meu estudi, que la gent ho escolti i li agradi? Quin seria el secret? Hòstia, no crec que hi existeixi una fórmula. És a dir, hi ha moltes maneres, n'hi ha de més ràpides, n'hi ha més lentes, hi ha camins més angostos i n'hi ha d'altres que potser sí que són més... que t'ajudaran a arribar més aviat, però agafis un o agafis un altre, ningú t'assegura l'èxit. Jo crec que primer de tot s'ha de tindre un talent que no només el capti la gent que n'entén, sinó la gent de a peu, que la gent ho capta inconscientment o conscientment, però que ho capten, que ho veuen, d'alguna manera es veu que allí hi ha algo, hi ha un missatge i hi ha una idea. I si això ho tenim, ja després el més també estar en el lloc correcte, fer les coses correctament, estar tu còmode amb la teva manera de comunicar el projecte i ningú te dirà si això te portarà a l'èxit o no, el temps i la perseverança, suposo. És a dir, que no és obligatori fer cançons mainstream. No ho crec. Jo crec que això t'ho podria dir molt bé un amic meu, que es diu Arnau. Ell n'entén molt d'aquestes coses, jo no tant. Jo sempre m'he centrat molt en l'obra, i en cuidar una mica això, la música, després a l'hora de fer-ho arribar a la gent i d'intentar que allò ho peti, o que, no sé, d'alguna manera moure el producte perquè funcioni. Això al meu company, a l'Arnau, se li dona molt bé i ell m'explicava que fins un grup de jazz, si ho fa bé, si troba una mica els mecanismes per arribar al públic que vol arribar, pot petar-ho, però no ho sé. Això és una discussió que podem estar hores allí fent birres i xerrant i hi ha 50 o 60% dels que diuen «Tio, això és idíl·lic» i d'altres que pensen que sí, que simplement treballant no dona igual l'estil que facis, però bueno, sincerament, tu te fas ara un projecte de metal i a no ser que facis alguna moguda així xula per TikToks i vídeos que facin acostar la gent al metal i tal, és complicat que allò
és que per començar no pot ser mainstream, perquè les guitarres elèctriques sobrepassades no poden sonar a la ràdio, els tacos no poden sonar a la ràdio, per tant, des d'aquest punt de vista ja et dic jo que sí, que si no fas un estil concret mainstream dintre d'uns marges que cada vegada estan més acotats, sobretot en les radiofórmules, és impossible. I parlant ara de radiofórmula, creus que hi ha algun gènere o algun estil musical que estigui sobreexplotat ara mateix en el panorama català? Sí, o sigui, jo crec que cada certes etapes, certes edats, se va canviant, no? Abans... Va renovant. Sí, perquè recordo, mon pare em parlava molt de l'època de la nova cançó aquí a Catalunya, quan hi havia Lluís Llach, Maria del Mar Bonet o el Serrat, inclús, també feia cançons en català i n'hi havia molts més. Després va vindre una mica l'onada del rock pop català, Sopa de Cabra, Els Pets, Sau, tot això, i això va durar bastant. Bueno, de fet, ho coneixem tots encara a dia d'avui. Ho coneixem, sí. I després va venir tota aquesta onada del mestissatge, de barrejar amb estils més llatins i tal, l'ska, el reggae o el latin o la rumba. La rumba tot va començar una mica per la rumba, que va començar a barrejar amb altres coses, i teníem grups com Charango, com Obrim Pas, que també portaven aquest rotllo més reivindicatiu, que trencava amb l'anterior, i molt festiu, no? Molt festiu, molt festa major, molts pitos. Anava a dir, això sonava molt a totes les festes majors, cada estiu era el mateix, més o menys. I això va durar molts anys, sí. encara segueix funcionant. I ara jo crec que ha tocat el moment de l'urban, del reggaeton i de la música potser més electrònica, més discotequera, igual, potser. Bueno, està derivant una mica cap a l'autotune, però no l'autotune que, per exemple, podem sentir a Bad Bunny o els típics llatins que fan reggaeton, sinó un autotune bastant distorsionat, bastant de... A mi m'agrada molt l'hiperpop, per exemple. I no sé, com ho veus, això? Bé, o sigui, jo crec que aquí, gràcies a això, se comença a veure com les noves tecnologies influeixen en el panorama musical, la gent les aprofita, les abraça, les utilitza, i potser hi ha persones que abans, durant l'època de Sopa de Cabra, no podrien haver fet res de música o no s'haguessin atrevit o haguessin començat a fer alguna cosa i igual no els hagués acabat d'encaixar, no? Ara potser amb l'ajuda aquesta de l'autotune, del poder produir-se a casa, una cosa que abans no es podia fer, ara és molt accessible amb un ordinador i un programa, un micro més o menys baratillo i tal, és que te pots fer coses molt ben arreglades. I ara hi ha molta gent que està començant a fer música gràcies a això. I s'està notant també amb com sona, no? Amb com sona, amb aquests efectes, aquests autotunes, aquestes distorsions, aquests instruments que sonen i no saps el que són. Abans estava molt clar, sonava una guitarra i un baix, una bateria, distingís el que hi havia. Ara és com el so, el sonido. Agafen un instrument, el distorsionen fins que ja no saps el que és, ho sents i dius, hòstia, quin so més guapo, però no saps el que és allò, aquell cinte o aquella història. I vivim en aquest punt ara, això és guai, això és guai. De fet, l'altre dia, a mi m'agrada també molt la Billie Eilish i hi ha una de les seves cançons que hi ha un so molt concret que ella mateixa va explicar que era el so d'una màquina del dentista que un dia va anar, que li van fer una intervenció a la boca. Li va molt el so i va dir, l'utilitzaré, el distorsionaré primer i l'utilitzaré per una cançó i al final, vull dir, qualsevol so que tu sentis i diguis això, si li poso aquest efecte o aquest altre, pot quedar guapo amb una cançó. Exacte, exacte. I ara s'està fent molt. Abans era potser més tradicional, gravar uns instruments clàssics que tots coneixem, i ara és com, no sé, és més ambigu el que sents, i això és guai, això mola molt. No hi ha límits, no? No, cada vegada menys, cada vegada menys. Ara passem a parlar del teu projecte personal, Neptú, on entenc que prens totes les llicències creatives que vols, no?, allí? Sí, està una mica per això, per fer
el que em surti així de dintre, sense filtres, sense haver de passar per l'aprovació de res, ni de ningú, ni haver de trencar-me el cap, que ho he fet, i m'ha passat. Ara estic bastant en aquest punt de no haver de pensar en si això ha de sonar a la ràdio, no fiquis una paraulota, no fiquis aquesta guitarra tan rockera, saps? O jo què sé, no per a res. Si la idea és fer el que me surti al cap, tal qual, cuidar-ho, mimar-ho i a l'hora de llançar-ho al públic, fer-ho de la millor manera possible perquè arribi al màxim de gent i es pugui moure. Llavors, si ho decideixes tu, si tu eres tu propio jefe, cap on no estàs encara ara mateix, Neptú? A nivell conceptual, de gènere... Bueno, doncs jo crec que ara anirem cap a un punt més obscur, més underground, més... Hi haurà una mica més de guitarrilles amb distor, ho veig com tot més contundent i amb un missatge més compromès. No dic polític, però sí mullant-me una mica més amb les coses que veig i que no m'agraden i les coses que m'agraden i tot barrejat i els sentiments que me provoca encara que no sigui normatiu alguna cosa o alguna altra sigui massa parra, saps? Perquè a vegades se me'n va una mica i no entenc ni jo el que estic dient. Però cuidar de que això no acabi modificat per, jo què sé, per altres motius que no siguin artístics. I ens pots avançar algun tema del que parlaràs amb alguna cançó? Quan sortirà alguna d'aquestes coses que estàs preparant ara mateix? Sí, jo ara, com que, clar, potser és un contrast una mica heavy el Desperta, el disco que vaig treure fa un any, amb el que vindrà, veient-ho jo dintre del meu cap, perquè només ho tinc jo, no? Però sí que veig que el contrast, jo crec que a l'experimentar amb estils de música pot ser una mica més com el rap, el dub, el sound system, el drum and bass, tots aquests estils que potser són una mica més de subciutat, no? Com dic jo crec que contrastarà. I per evitar que sigui tampoc un hachazo molt heavy, el que he fet és una cançó que farà una mica com de transició i que també justifique els motius pels quals ara tinc ganes de fer-ho així. I aquesta cançó, sortirà, jo crec que sortirà en la transició 2023-2024. D'aquí res? D'aquí poc, potser passat Nadals, no ho sé, depèn de... Però com dèiem, tu eres tu propi jefe, tu decideixes això. Sí, exacte. Això està molt bé. Inclús igual m'agafa i dic, ho trauré el dia de Reis Mags, el vostre regal, no? Pues claro que sí. No és un dia gaire estratègic realment per treure música, però estic amb aquesta filosofia, no? Doncs moltes gràcies, Vicent Monfà, Neptú, per ser avui aquí amb nosaltres. A vosaltres. I els que ens escolteu o veieu des de casa, estigueu atents a les xarxes socials de l'Orfeó Lleidatà perquè ben aviat tornarem amb més convidats i més música. Fins aviat!